Pareix que acabo d'arribar del planeta de Pandora, però no, som un curs de maquillatge on hem après diferents tècniques per lluir una bona disfressa aquest carnaval. Perquè una bona disfressa no està completa sense un bon maquillatge, però si no tenim molta manya, poden començar amb una imatge de referència. Si no estàs acostumat a maquillar-te, és interessant ja fer una imatge, tenir-la allà molt clara i no sortir-se dels esquemes. Una vegada has acabat el maquillatge, si tu ja hi vols afegir petits detallets, és una cosa, però si no en tens ni idea, sempre, per favor, ja fa una imatge de referència i ve fent allò, i potser sí que pots canviar segons quin color, si t'interessa més un groc i un verd o un blau, però sí que recomanaria a tothom, i sobretot si no s'han maquillat mai, que sempre ja fa una imatge de referència. Després, amb ajuda d'alguns trucs ben econòmics, aconseguirem que la nostra disfressa sigui especial. Per pintar damunt les celles, que si te poses el sabó, després damunt te pot posar la pintura sense que se vegui la cella de ball. I va molt bé l'hora de pintar de blanc això, perquè la cella pareix que no en tens. Això més que res és per posar-se damunt la pell, se seca, ha d'estar una estona però se sequi, després per fer una ferida així en relleu ho pots emplear. I clar, és una cosa econòmica que ho pot fer que teva perquè es farina i aigua i fins que queda una pasteta així. Quan te vol fer sang a la boca i que te caigui, hi ha molt tipus de sangs artificials que no te pot posar. També pots comprar pastilles que són molt cares. Però d'altra manera seria agafar xarop aquest de xocolata i salta de fresa, de mescles, fas un color com a més sang arterial, perquè és bastant oscur, però te pots ficar en la boca i anar traient i és una cosa que és barata, que tens a l'abast i que queda bé. Amb aquests trucs només falta començar i tenir ben clar. Mostra'm-me quin dibuix feim. Nosaltres hem anat començant en la part de baix, la base de baix, i ja després fer els detalls de damunt, que és el més complicat. Jo he triat aquest maquillatge de nimfa, ja que els seus colors són molt alegres i perquè Naval també l'emplaré. La fantasia, per purpurines i això. I bé, jo he pintat la meva germana i ella m'ha pintat a mi. I clar, ella ha triat el que jo volia que li pintés i jo he triat el que ella volia que m'ha pintat a mi. Pat de Frankenstein perquè, no sé, m'ha agradat el dibuix en les cicatrius i això, i era bastant senzill i no era molt difícil. També cal conèixer els productes i triar quin és el més adequat. Els abans petits em poden pintura de barra, sobretot, quan comencen a maquillar-se, perquè és més bona de manejar a nivell de que té punta, no estan de veritat com el pinzell, però ara més vol fer mesclar colors que t'aquell més brut, molt més greixós, i en canvi la pintura d'aigua sí que s'han quedat bastant menys energies. Les pintures d'aigua són aquest tipus de potes així que tot d'un estan com molt aixuts, però hi vas aplicant un pot d'aigua, tampoc no molt, perquè si no te quedaran com a llàgrimes, tenien aquí gent, i queda, va bastant bé per escampar-se per la cara, per pintar-se i per tot, i tant ho pot difuminar com marxar més fort si t'interessa. Tot un procés que han pogut aprendre els assistents a aquest curs de maquillatge, que ja pensen com aplicar-ho. Quan ja no se coneixien, se'n pot preparar amb una parella que no coneixien, i un se tapava els ulls, i amb els ulls tapats, havia de pintar l'altra persona. D'aquesta manera, quan ets a bot petits, és un taller que se'l fem a bot petits, perquè comencen a conèixer la cara, les parts de la cara, des de davant, i van maquillant i comencen a provar una mica el que és el maquillatge. Després quatre jocs aquí on podem introduir el maquillatge jullant i els abans ho comencen a conèixer i sobretot el lot de 3 anys o 4 que no s'han maquillat mai, que no tenguin por el maquillatge, si tu els mostres que te pot pintar una mà i després s'esborra, veuen que no queda permanent a la cara o coses així, que a vegades els sorprèn molt. I a poc hem anat avançant més, ja utilitzant les pintures d'aigua, fent maquillatges de més fàcils a més difícils i maquillatges també de més ràpids, més vents, amb més detall. I nosaltres també hem volgut disfressar-nos. Així, ja estan preparats per viure el carnaval.